Buen estiu. Hace calor, ¿no? Y en Ampans News tenemos noticias frescas. Comenzamos. El grup de teatre ha donat la benvinguda a l'estiu amb el musical La nit de Sant Joan. L'adaptació del musical ha estat un èxit, gràcies, en part, a la platea espectacular. El musical ha estat el punt final del taller de teatre i de la feina ben feta d'actors, monitors i professors. La Rosa Torralba ha entrevistat a la directora Teti Canal, la coordinadora Dolors Garzón, actors i actrius. Vaig escollir aquesta obra, La nit de Sant Joan, del Degoll de Gom, perquè és un musical en català, i pensava que ja havien fet Matilda i d'altres que eren en castellà i que aquest any tocava un de català. I perquè La nit de Sant Joan m'agrada molt, és un musical que m'agrada molt i em va semblar que a vosaltres també us agradaria. ¿Cómo está la obra y cómo nos hemos portado? Bueno, heu treballat molt, sou molt pencaires. De vegades us ha de repetir les coses, però al final hi poseu tota la vostra ànima i ha sortit. Sempre pot sortir millor, perquè les obres, contra més les repetim, més les podem millorar. Però avui jo crec que heu disfrutat molt, tant vosaltres com el públic. Felicitats. ¿Os la habéis pasado bien? ¿Os ha gustado la obra? Sí, ha salido muy bien. ¿Y a ti, José, qué te ha parecido? ¿Ha salido bien? ¿Estás contento? A mí, por ejemplo, me lo he pasado muy bien. Ha sido la primera vez que hago teatro aquí en el Cusal, con todos vosotros. Me he puesto un poco nervioso. En Pans va rebre la visita d'un foraster. En Quim Masferrer va comprovar que en Pans té molt bona gent. Aprofitant la visita, la Montserrat Soldevila li va fer aquesta entrevista. La gent de Pans TV volem fer el que tu fas pels pobles de la gent. Agafar-te de sorpresa. Ah, molt bé. I volem fer una petita entrevista. Una entrevista, va, som-hi. De moment, què t'ha semblat el que has vist en Pans i quina sensació has tingut, si ho coneixies i tot? Mira, en Pans n'havia sentit a parlar molt, perquè el que feu està molt bé, però no ho coneixia. I què m'ha semblat? De veritat, a mi em sembla que a 11:45 del matí mai de la meva vida m'havien fet una rebuda com la que m'heu fet vosaltres. Ningú mai me l'havia fet. Per tant, de moment, el record que en tinc, ostres, doncs estic emocionat. Què vols que et digui? El Canonja celebró por todo lo alto su 10º aniversario, con una cena hecha a 4 manos, con el chef Diego Alias. Els equips de cuina i sala del Canonja i Calamador, el restaurant del Diego, van fer un duo en un sopar per a 70 persones. Va ser una degustació de 10 plats per celebrar 10 anys, entre els quals va destacar la bola de drac i la pissarra de formatges. El periodista Antoni Bassas va presentar el 7è Premi d'Investigació i d'Innovació sobre persones amb discapacitat. Hi va assistir-hi el conseller de Treball, Afers Socials i Famílies, Shahir El Homrani, i l'alcalde de Manresa, Valentí Ñuñent. La Laura Estrada va parlar amb els 2 primers premiats. Marta, ¿cómo has recibido el premio? Pues la verdad es que estamos encantados. En la Fundación Prodis este tipo de premios lo que hacen es estimularnos mucho para seguir
para continuar investigando, innovando con todos los jóvenes que tenemos en la Fundación con Discapacidad Intelectual, y la verdad es que esto es un impulso y un estímulo muy importante para nosotros, con lo cual estamos muy agradecidos a la Fundación AMPANS. Muchas gracias. Pues he recibido el premio con mucha ilusión porque creo que este tipo de premios son necesarios para nosotros, para seguir mejorando y porque tiene una repercusión muy buena en todas las personas. Competició i bon rotllo a la jornada esportiva del Congost. Caminada, torneig de bàsquet, bòxia, campionat d'atletisme i lliga de futbol van ser els protagonistes de la jornada esportiva, que va acollir més de 200 persones a la zona esportiva del Congost. La jornada va acabar amb l'entrega de medalles i una exhibició de gimnàsia de la Giva. La primera promoció d'alumnes de l'Univers i Més ha rebut el diploma de la U Manresa. Els primers 20 alumnes graduats han completat el seu pas per la universitat en una iniciativa pionera. El curs que ve seguiran 20 alumnes que faran el segon curs. Un projecte fet realitat gràcies a la FUP, AMPANS, el BBVA, Catalunya Caixa i les fundacions antigues de caixes catalanes. A l'entrevista d'aquest mes parlem amb la directora de Servei de Llars, Janeta Camps, que ens explica els projectes de les llars d'infants i adolescents. Doncs en aquest moment AMPANS acull 64 infants i adolescents en 4 equipaments diferents, perquè això sí que és una premissa que nosaltres ens teníem des del principi, de no volíem fer cap residència d'infants. Sí que és una alternativa a la família, però que fos un espai molt familiar, un entorn en què qualsevol nen és el que ha de créixer. Doncs el perfil és molt variat, perquè tenim nens amb trastorns de la conducta, amb greus trastorns de la conducta, discapacitat, tots tenen una base de diagnòstic de discapacitat intel·lectual, i també tenim nens que diguem que tenen trastorns de la conducta, però que serien trastorns més reactius a situacions familiars que han viscut, no? I per altra part tenim nens amb, que diem, pluridiscapacitat i que per tant que dificulta això un desenvolupament correcte. Tenim un equip multidisciplinar en el que hi ha psicòlegs, hi ha pedagogs, hi ha infermeres, hi ha educadors. A més treballem molt en xarxa amb tot el que és el TAIA, amb tot l'aspecte de psiquiatria, de neuropediatria i altres especialitats. Créixer, tenir diferents equipaments, diferents cases, ens dona la possibilitat de personalitzar molt més aquesta atenció. Per tant, podem tenir grups més petits, a cada grup potser hi ha un grup que atenem més la conducta, mentre que un altre grup atenem més potser les dificultats sociofamiliars que tenen, i amb altres grups potser es treballa més tot l'aspecte físic, sensorial, motriu. Per tant, ens podem, aquí hem guanyat, segurament creixerem amb aquesta dinàmica de petites unitats per mantenir aquest esperit de donar una alternativa d'acolliment familiar, de macro. Vull dir que creixem, però sempre amb petits equipaments, amb petits equips de treball que siguin pròxims a les necessitats de les persones. I el repte més gran, al final, seria que les persones els nens que estem acollint, que es desenvolupin al màxim de bé i que sobretot siguin feliços allà, en tot el que els oferim.